Rebem al plató a una persona que s'ha convertit en protagonista també per la seva denúncia a la corrupció. La coordinadora d'Esquerra Unida va manprendre les seues denúncies, el que després ha derivat en el cas Taula. Ella és Rosa Pérez Garijo i també està esta nit amb nosaltres. Rosa, hola. Benvinguda. Gràcies. Moltes gràcies, per favor. Hem vist i estem veient també el cas Gürtel, tant arran de la denúncia de José Luis, sobretot, que s'estan duant a terme investigacions importants, s'ha acabat acusant i condemnant a un partit sencer. Però l'hem escoltat dir a vostè que no està satisfeta. Com s'està portant a terme, com s'està duent a terme Taula? I que tem que algunes parts es queden en anècdota? A veure, el tema és que el cas Taula era un tema molt gran, és dir, quan jo presenté la denúncia, que la presenté el 30 de juliol del 2014, esa data no és casual, és a dir, jo era conscient que se tenien 10 hores de gravacions en delictes molt greus i per tant se presenta abans que la Fiscalia se'n vagi de vacances perquè la veritat és que estava molt assustada, tant jo com els meus companys, perquè pensaven que si algú tenia coneixement de que això estava en les nostres mans, doncs la veritat és que no sabien el que podia passar. I després vam anar ajuntant més denúncies fins a un total de 7. De tot el que denunciarem n'hi ha qüestions que no s'estan investigant. Quines qüestions no s'estan investigant? Per exemple, les lleis, que per a nosaltres era una qüestió important, que era tot el negoci, són de negoci de les lleis, que se va escriure molt i que n'hi hagueren periodistes que també investigaren sobre el tema i que això és una part que no s'està investigant. El tema de carreteres, que nosaltres a més considerem que era un tema molt clar perquè a més n'hi havia els informes en contra dels habilitats nacionals que diuen que no es podien fer els modificats d'obres, o també una part important de la gestió d'Inmelsa, l'empresa pública, d'abans que arribara a la gerència Marcos Benavent. Això entre altres coses, no? I per tant, a nosaltres ens agradaria que totes aquestes parts s'estiguin investigant. Diu respecte a les hores de gravació, que hi ha moltes hores de gravació i que són distints vessants d'este cas, però també el cas Gürtel ha originat després. Clar, però això, per què en este cas sospita que no s'està investigant el suficient en estos aspectes? A veure, jo comprenc que el tema és molt gran i que a banda de les coses que concretament després de les gravacions també estava tot el tema de CIECSA, després està el que se diu els hallazgos casuals, quan intervenen determinats telèfonos i descobreixen el pitufeo de l'Ajuntament de València. Jo crec que és evident que n'hi ha moltes peces i n'hi ha moltes qüestions que s'estan investigant, però pensem que s'haurien d'investigar totes. Nosaltres sempre ho vam dir, que en tot el que havíem denunciat, i aquestes 10 hores que sempre dic que al final te ficaves malalta d'escoltar-lo, nosaltres pensàvem que tant de temps la UCO, esperàvem que tot estiguera més nugat. Hem preguntat a molts dels protagonistes que estan passant per ací per les conseqüències que han patit i jo li volia traslladar aquesta pregunta als dos. Comencem, Rosa, quines conseqüències, si és que n'ha patit? Jo ho he dit, ho vaig dir fa poc en la compareixença que vaig fer en les Corts Valencianes com a denunciant del cas Taula, que per a mi ser la denunciant del cas Taula ha sigut un verdader suplici. He tingut que patir 5 denúncies, 4 per injúries i calúmnies i una altra per revelació de secrets. He de dir que jo vaig ser la primera persona que va tindre que anar a declarar del cas Taula. Qui va denunciar va ser la primera persona a passar per l'AVA. Jo me'n recordo que quan t'aixaven el xutxa li vaig dir al xutxa, que és increïble que siga jo la primera persona en declarar com a imputada haixent el xutxa per injúries d'una cosa que he denunciat i que està molt clar. Pressions, jo recordo molt una frase que te deia gent molt propera, jo crec que alguns de bona fe, uns altres d'alt, que arribaren a dir, mira que vore Rosa, en 2 xiquetes xicotetes, com te'ls puc clavar en este embolic? O sigui, com... O sigui, arribes a pensar que n'hi ha un poquet de dir de no calibrar. Després, determinats mitjans que se ceben en tu, n'hi ha que dir que molt minoritari, jo... M'he trobat inclús a vegades en dir, és que jo crec que este periodista me seguís perquè jo el tinc darrere, i home, clar, és evident, que ja dic que molt reduït, però sí, alguns mitjans que se ceben en tu, i jo crec que, a més, jo, des del que cap, encara he estat en una situació millor que altres persones, perquè era diputada, continuo sent diputada,
però que, clar, la indefensió, bueno, Anna Garrido, jo coneixia el cas, penya també estem veient, per exemple, el cas de la denunciant del cas Aquamé també ha sigut molt greu, no? I, bueno, inclús jo, com m'he vist, jo he arribat a anar a declarar a la UCO, m'han fet anar a declarar a la UCO per una qüestió tan absurda com per a si el meu assessor anava a treballar o no anava a treballar, quan era la persona que va investigar tot el tema en mi i que, a més, estaven cansats de veure-li la cara a la Fiscalia Anticorrupció per les denúncies, no? Que és una manera en què és un aviso a navegantes. Jo he entès molt bé quan ho ha dit ell, no? Perquè és un aviso a navegantes de dir, bueno, si denúncies ja saps que... Que bueno, que encara que no n'hi has que respirar tu, algo te farem. José Luis, en el seu cas ha rebut, ja, però i a banda d'això, ha rebut ofertes econòmiques, pressions perquè no declarara, amenaces? Yo he ganado más de 100 juicios en el Constitucional al Ayuntamiento de Majadahonda. Yo he ganado una querella al señor Cascos. Yo he ganado otra querella al arquitecto del Ayuntamiento de Majadahonda. Sí, pero yo pensé si ha partido usted. Yo he recibido una amenaza, no he recibido una amenaza. Mi mujer y mi hija pequeña sufrieron un supuesto accidente por un vehículo que la sacó de la carretera, en la carretera de Boadilla a Majadahonda. Y esa misma noche me llamaron y me dijeron que la próxima vez la niña y mi mujer iban a caer por un sitio mucho más alto. Yo he recibido en mi trabajo dos o tres veces abogados ofreciéndome una cantidad de dinero por cambiar mi testimonio, por decir que la policía había estado conmigo, que Rubalcaba, que no sé qué, que no sé cuánto. ¿Advocats de qui? Bueno, los abogados no son tontos, no dicen la persona de la que vienen, pero si todo esto lo sumas, Si yo de repente veo que yo doy una grabación que no se investiga nada, en la cual se hablaba del señor Marjaliza y el señor Granados, vicepresidente de la Comunidad de Madrid, y su testaferro, la entregó en 2009, no se hace nada, tiene que llegar a Madrid, por cierto, una fiscal de Valencia que va para allá y que ve en los medios, en el interview, lo que pasa con Granados y empieza a investigar, y de ahí sale el caso Púnica. Cuando yo... Me dice la fiscal, no, se va a imputar a todo el mundo que salen los papeles de Correa y tal y cual, y veo que hay gente que no sale ahí. Allí hay muchos nombres, desde el yerno del expresidente, allí salen pagos de una boda de la hija del expresidente de España, y esa gente no fue allí ni a declarar. Entonces, te conviertes en denunciante por propia convicción, no por nada. Arran del que estem escoltant, estem donant un missatge, des del meu punt de vista, que és molt negatiu per al denunciant i que pot no animar a denunciar casos de corrupció. A veure, jo sempre ho he dit i ho continuo dient, no?, que jo tornaria a fer-ho perquè jo penso que en política si una deixa de fer alguna cosa per por o per interès ha d'anar a sa casa. Però jo, que he sigut molt insistent en la gent que quan veguera qualsevol cosa devia denunciar-lo, jo comprenc que a la gent tampoc se li pot demanar que siguin herois. Perquè, bueno, doncs és que al final te jugues moltes coses, no? I que estem en una societat en què ningú té les necessitats bàsiques cobertes, la gent té que menjar i sobretot té que viure, i que se va complicar molt. Se va complicar molt la vida i que, bueno, que jo comprenc. No ho compartís, però comprenc que determinada gent diga jo no me vull ficar ahí. Escoltant el que hem escoltat, que ha patit vostè, José Luis, ho tornaria a fer? Mil veces que naciera, por supuesto, porque no fue una decisión de cara a la galería. Yo no lo hice para venir a este programa, yo lo hice por convicción. Uno en la vida, continuamente desde que se levanta, está decidiendo voy a por el pan o no voy a por el pan, me levanto a las 8 o a las 9 y de repente un día tienes que decidir. O denuncio, o me voy a mi casa y tapo los ojos y vivo como un pobre hombre sin dignidad ninguna, o doy ese paso. Particularmente, yo soy una persona que lee mucho a los clásicos, siempre he tenido como faro a Sócrates, y Sócrates murió por denunciar y por decir la verdad a los atenienses, ¿no? No me considero Sócrates, por favor. Pero me considero... Cuando me considero muy poco, cuando me comparo me siento bastante más halagado que cuando me considero. Pero digo, tornaría a hacer tantas vegades, sin duda alguna. Y es difícil con los hijos, como ha dicho, es muy difícil
pensant en els altres. Ja no és la por pròpia per un mateix, sinó també per la família. Sí, el que li passa a uno. Evidentment, Rosa, però i pel que ens has dit, tornaria vostè també a... Sí, a veure, n'hi ha una qüestió fonamental, i és que quan jo soc triada per els meus companys i companyes com a diputada d'Esquerra Unida per a representar en la Diputació, o sigui, jo des del primer dia estic fiscalitzant i investigant, perquè nosaltres vamos, teníem la sospita que el que estava passant, passava. I de fet, nosaltres estàvem investigant, havíem denunciat, de fet, políticament, molts dels fets que després denunciaren judicialment. El que passa és que ells tenien aquesta sensació tan d'impunitat que pensava que no passaria res, clar. Aquestes investigacions primeres, no? O els primers indicis que han donat origen a tot el que ha denunciat, va plegar vostè en la seva gestió també. Clar, o sigui, jo el tema d'Sleig ho havia denunciat políticament en el pleno, el tema de carreteres, els temes de permisos, jo ho havia, però bueno, ells pensaven que no passava res. Per tant, o sigui, el meu objectiu, o sigui, nosaltres estàvem en l'oposició, no? I el meu treball també era de proposta, però també de fiscalització, per tant, és que era la meva feina. Era la meva feina, ja quan al final ja apleguen les 10 hores de gravació, doncs és com la peça del puzzle, no? I és quan ja comencem a dur tota la documentació a la Fiscalia Anticorrupció. Rosa Pérez i José Luis Peñas, moltíssimes gràcies també per estar esta nit a la qüestió amb nosaltres. Un plaer per invitar-nos. Gràcies.